El Museu de Ciències Naturals de Barcelona, en el moment que va obrir la seva seu al Parc del Fòrum, va fer una aposta decidida per la inclusió. I aquest espai que tenim aquí al darrere, que és el Niu de Ciència, ens mostra aquesta inclusió cap als infants entre 0 i 6 anys, que sovint són oblidats per les institucions culturals i també per les científiques. Aquesta aposta del museu fou una cosa totalment pionera a Catalunya i ha esdevingut amb els anys un cas d'èxit, fins al punt que són molts els públics que gaudeixen d'aquest espai diàriament. Els caps de setmana és un espai que s'adreça més a públic familiar i entre setmana els grups que rebem són grups escolars. Us heu fixat que és una sala tota plena de coses? Sí. Són coses de la natura. El Niu de Ciència no és només un espai que utilitzen els infants de 0 a 6 anys i les seves famílies, sinó que en els darrers anys ha generat interès en les persones que han de ser futures docents o que actualment exerceixen la docència i volen conèixer de quina manera s'ensenyen les ciències des del Museu de Ciències Naturals de Barcelona, perquè el museu compta amb un model pedagògic propi. En els darrers anys ens hem adonat que aquest espai, aquest Niu de Ciència, deixava fora una franja dels infants que nosaltres volíem arribar. I és que aquells grups escolars que provenen de les escoles bressol trobaven moltes dificultats logístiques per organitzar-se i venir fins al museu i gaudir de les activitats que oferim en aquest espai. De manera que vam intentar trobar una solució que pren la forma d'un niu de ciència portable, que anomenem el Niu Volant. El niu volant és aquesta maleta, és un bagul amb tot de materials naturals, però també amb una proposta didàctica ferma al darrere. Igual que la resta del niu, el que pretén és obrir la mirada de les persones que ens visitin a veure'ns els materials naturals d'una manera diferent, d'una manera més científica. La gran pregunta, què hi ha aquí dins perquè faci aquest soroll? Hi ha boletes? Però qui les ha ficat? Hi ha pedres? Però el que nosaltres pretenem aquí és partir de les idees, partir de les experiències, partir de les mateixes competències que tenen els infants per conèixer el món, cosa que fan des del minut 0. Per tant, amb el contacte amb aquests materials naturals poden exercir totes aquestes habilitats d'observació, de comparar, d'elaborar hipòtesis, de mirar de contrastar-les, de compartir amb les altres persones com ells i, evidentment, tot això amb el guiatge, amb l'acompanyament de les persones adultes. És una patja de gran o petita? És gran, En lloc d'oferir respostes directes o respostes tancades, ens ajuden a elaborar les seves pròpies recerques. Aquesta és rodona. Aquesta també, oi? I quines no són? Aquesta. El niu volant són tots aquests materials que trobem aquí, però de fet va molt més enllà. No només és fer arribar aquests materials a l'escola bressol, sinó empoderar a les docents perquè ho treballin fins i tot quan el niu volant torna cap al museu. No és només que sigui un moment i que hi participin, sinó que allò arreli. Tot s'inicia amb una formació en totes les escoles, amb tots els equips docents de les escoles bressols que participaran en aquell curs, i després va durant 3 o 4 setmanes en format de préstec en aquella escola, però també hi anem de visita 2 educadores d'aquí del museu per acompanyar-les en aquesta formació didàctica. Esta pinxa. De fet, aquest objectiu de que els equips docents es facin seva aquesta mirada científica sobre els materials, aquesta manera de fer, ja té resultats amb l'escola bressol Ralet i amb l'escola bressol Muntanya. Agafem els coixins, els asseiem allà, els blaus, a veure. I de fet és un goig poder veure com cada dia, des de ben petits, de fet abans dels 2-3, des dels inicis, poden començar a treballar amb les ciències naturals i per tant entendre el món que els envolta. Ara entrem al niu. Vale, què podem trobar al niu? Hi ha coses de la muntanya. Què més hi ha? De l'aigua. De l'aigua, veritat, què més?
Doncs ho teníem claríssim. Quan van venir les educadores del museu a ensenyar-nos el material del niu i a deixar-nos aquell niu allà, el niu volant, va ser enamorar-nos d'aquest projecte, d'aquesta visió, d'aquesta manera de fer. Llavors nosaltres volíem sí o sí crear el nostre petit bressol de ciència, el nostre niu de ciència a dins de l'escola i poder gaudir i que tots els infants que passessin per l'escola gaudessin d'això. Què podem fer? Tocar. Tocar. Podem tocar? Sí? Podem tocar? Sí? Què més? Què més podem fer al niu? Olorar, sí? A més, els infants de l'escola Bressol són infants que els encanta investigar i aquest material donava peu a això. Entrem al niu? Sí! Molt bé! Que les educadores del museu poguessin venir a l'escola ens va donar tot, de quina manera es podia entrar amb els infants, quina manera es podien presentar els materials. Una altra mirada a l'hora d'acompanyar l'infant en un moment de descoberta, no? Perquè a l'escola Bressol les educadores tendim a verbalitzar tot el que l'infant està fent. Ai, mira, això és un cargol, mira, anem a fer això, anem a fer l'altre. I al niu vam veure una altra manera de fer-ho, no? I no cal verbalitzar-ho tot, no cal parlar tant. Ells es poden fer les preguntes i descobrir-ho de manera natural. L'Eric em pregunta què és això. Ho sabeu què és això? Mira, Diana, què és això? Una campana. De l'aigua. Un objecte que primer experimenten, després busquen hipòtesis, es pregunten, busquen relacions amb altres materials. Mireu quina diferència. ¿Qué es eso? Mira, Es una a veure. I hi ha dos, tres, i aquesta informació la busquen als contes, als llibres. A quina s'assembla aquesta? Es de aquí. Tu creus, Andrés? Ens van fer conscients de la importància en aquesta descoberta i aquesta recerca, anem a recolzar-nos en els llibres, no? I que un infant d'un any o dos no trobi una resposta i vagi corrents a agafar el conte i fer-te així, doncs per nosaltres també va ser una descoberta. 1, 2, 3, 4, 5... Sí que es pot fer ciència amb els infants. Sens dubte. Sense dubte. Es un cargol pequeñito del agua. Fer ciència és això, fer-se preguntes, no? I ells són els primers que això ho saben fer molt bé. Sí. Això pesa més que això o no? Què pesa més? Tot es pot adaptar al 0-3, amb nadons també hem fet el niu, i l'evolució del pensament precientífic en aquesta edat no es veu d'un any cap a l'altre, es veu d'unes sessions cap a unes altres. I veus com en poques sessions, en infants molt petits, s'està donant aquest pas, al seu cap petit, de passar purament a l'experimentació, estic pensant. Què és això? Un caracol? Sí? A veure... Quin és més gran? Aquest és més petit. També infants amb unes problemàtiques emocionals i socials complicades, doncs com allà es transformen i estan més tranquils, estan per la descoberta, gaudir del petit grup, que això també per les educadores és molt important. I tot això que estem veient està al mar. Troben un bitxet en qualsevol lloc i la mirada que els hi dona a l'haver entrat al niu és totalment diferent. És una visió espectacular. Veure nens tan petits descobrint i redescobrint el món de tantes maneres diferents. Anem a mirar. Hem dit que és del mar, Isabela. Al mar hi ha pinya? Sí. Sí?